Som convidats en la festa d'avui a descobrir com Déu segueix estimant-nos en cada moment, en cada instant de la nostra vida, a descobrir que som fills i filles de Déu, a descobrir que som germans els uns als altres, a descobrir i a valorar, apreciar i agrair els talents, les virtuts, els dons, els regals que l'Esperit ens fa. Aquests talents i aquestes virtuts no són pas perquè ens les quedem, es tracta de compartir-les, es tracta de fer-les créixer, que tots els nostres talents, que totes les nostres virtuts, que totes les nostres capacitats siguin compartides en benefici de tots. Som els testimonis de l'Esperit, avui més que mai. L'Esperit fa noves sempre totes les coses. A nosaltres també, sobretot quan sortim de les nostres pors, dels nostres tancaments i ens disposem a compartir la vida. Em convido i us convido a que us pugueu descobrir i que tots ens puguem descobrir com a fills i filles de Déu, estimats per Déu. Ell no només s'apropa a nosaltres per portar-nos a la plenitud, sinó perquè entre tots puguem escampar i fer realitat el regne de Déu. Demanem-li a l'Esperit de descobrir la proximitat de Déu, de descobrir quins són els talents, quins són els dons, quines són les qualitats que ell ha confiat a la nostra persona, per tal de que puguem compartir-les, per tal de que puguem fer-les créixer. Demanem-li al bon Déu de ser dels qui compartim la vida i compartim els nostres talents per créixer com a comunitat, per créixer com a família, per créixer com a església, per créixer sobretot com a testimonis de la veritat. L'Esperit de Jesús ressuscitat és l'Esperit que ens ajudarà a recordar què és veritablement important, què és allò veritablement substancial per a nosaltres. Que la setmana que avui comencem en aquesta festa de Pentecosta ens permeti a tots de descobrir el goig de viure segons l'Esperit. L'Esperit és en nosaltres, l'Esperit bufa fort, l'Esperit és aquell que ens impulsa a tots a renovar-nos i a renovar sempre la nostra capacitat d'acostar-nos als més necessitats, als més ferits, als més febles. Que l'alegria d'una festa com la d'avui no sigui una alegria anecdòtica, sinó tot el contrari, una alegria que prové de Jesús mateix, de Jesús ressuscitat. Molt bon diumenge, molt bona festa de l'Esperit, molt bona Pasqua.